El meu nom és Beatriu, però tothom em coneix com Triche. Treballo aquí a l'Institut Universitari de Xeus des de l'any 90-95, o sigui que fa 27 anys que em dedico a la neonatologia. La meva feina consisteix en ajudar els nadons que neixen amb problemes o neixen prematurament i a les seves famílies. Primer vaig pensar en ser llevadora, però quan vaig entrar a Neonats a fer pràctiques em va enamorar, i sí. Bueno, al principi estan nerviosos, no? El fet de venir a un servei de cures intensives neonatals, doncs, és algo que ningú s'espera mai, però crec que a poc, com que també els fem partícips de les cures dels nadons i els ajudem, doncs, a poc es van sentir bastant integrats per la unitat, no? I fins i tot els ajuda en el fer de dia a dia del seu fill. A la carrera d'infermeria estudiem psicologia des del primer any, cosa que, bueno, doncs crec que en molts casos també ens ajuda, no? I el dia a dia, doncs, està clar que la part emocional és molt important. A un estudiant d'infermeria li aconsellaria, doncs, que disfrutés de la seva feina, que preguntés sempre allò que fa per voler saber més i fer-ho millor el dia a dia. Bueno, el més satisfactori seria, doncs, poder acompanyar els pares en el seu procés amb el bebè quan està a cures intensives, i el que més ens gratifica, sobretot, és quan ens venen a visitar un cop estan a casa i els podem veure créixer i disfrutar de la vida, segur.